Fa unes setmanes, jo i la Míriam ens vam trobar en una situació molt curiosa. Pensàvem junts i compartíem algunes idees de com seria tan bo tenir un estudi de gravació per fer unes gravacions de vídeos i de música molt maques, com una sala molt bé insonoritzada, que estiguessi molt bé decorada i es pogués canviar la decoració per adaptar a diferents tipus de vídeos, diferents tipus de contingut, i lo macos que ens sortirien els vídeos si tinguéssim un lloc així per gravar-lo, no? I de cop i volta ens vam donar compte del que estava passant. Se'ns ha fet un clic i vam dir: això és el mite del jo no tinc. Com no tenim això, no podem fer allò. Com que no tinc una càmera de vídeo professional que em permeti fer els vídeos més macos, llavors no puc fer vídeos. Com que no tinc la guitarra de 500 euros, llavors no puc fer una música amb estudi lo suficientment maca perquè algú la pugui escoltar. Com que no tinc unes bambes per córrer adequades, llavors no puc anar a córrer. Com no tinc un 4x4 com ha de ser, no puc anar a fer camins. Com no tinc una bici de 1.500 euros i només tinc una de 150, llavors no puc anar a fer la ruta de Santiago en bici. Com no tinc aquell objectiu de 50 mm de Canon, un focal 1.4, no puc gravar aquella entrevista. I com no, després n'hi ha l'excusa de la falta de temps. Tots tenim falta de temps. No tinc temps per fer això, no tinc temps per fer allò, i si ho penseu una mica, si ho penseu fríament, us donareu compte de que per lo que és obligatori, per lo que realment hem de fer, per lo que no ens podem escapar de fer, allò ho fem. Però sempre diem que no tenim temps per lo que volem fer o lo que ens agradaria fer. I moltes vegades aquesta barrera del temps també ens impedeix de fer les coses. Aquesta és una altra barrera que hem de saltar, perquè també és la barrera del mite jo no en tinc temps. Tot això t'està impedint de donar el millor de tu i de fer el que més t'agrada. T'està bloquejant i retenint dins una presó que està aquí. I no n'hi ha una cura específica per aquest problema. L'únic que pots fer, l'única solució, és parar de pensar que tot ha de ser perfecte. Potser arribarà la bici superxula. Acabaràs comprant l'objectiu de 50 mm, però el que no pots fer és esperar que tot això arribi. Has de sortir i fer el que vols fer i el que has de fer. On queda el jo vull i faré, i jo vull i vaig? Nosaltres vam estar ben bé 2 anys des que hem tingut la primera idea per fer un vídeo de YouTube i poder compartir alguna cosa amb la gent, i tampoc començàvem a fer res perquè pensàvem que com que no teníem la càmera ideal, no teníem el lloc ideal per gravar, com que nosaltres no tenim el discurs o el que fa falta o la presència per sortir davant d'una càmera i dir el que pensem, llavors vam deixar que el temps passés i no fèiem res. Afortunadament ens vam donar compte que és millor fer alguna cosa, encara que no sigui perfecte, que no fer res. Alguns amics van anar animant i ens van dir que feu alguna cosa, no us espereu el moment perfecte de la vostra vida, no us espereu tenir les idees més extraordinàries per presentar-les. Simplement sigueu vosaltres mateixos, feu alguna cosa senzill però que tingui significat, que tingui valors i que tingui contingut i importància. Això és el que importa finalment, perquè la qualitat d'imatge ja ho veieu, no ho fa la càmera, no ho faig jo, potser no ho fa el lloc on gravem els vídeos, però l'important és fer-ho. Trenqueu aquestes barreres que a vegades tenim a la nostra ment, perquè no existeixen realment. Són barreres invisibles que es poden saltar molt, molt fàcilment. Només hem de voler entendre que la vida no és perfecta. Penseu que som lliures. Som persones, som éssers humans, podem tomar les decisions que volem i com vulguem. No hem d'estar retinguts per aquestes barreres. Si t'ha agradat aquest vídeo, subscriu-te al nostre canal, deixa'ns els teus comentaris, que ens poden ajudar a canviar, a millorar, a créixer i a aprendre amb tots vosaltres. Moltes gràcies i fins al proper divendres.